L'altre dia estava amb un amic i de sobte em va dir: «Mira, mira, acabo de dibuixar Batman! Oh, ni tan sols sabia que podia!» Si demanés a tota la gent que conec que dibuixa Batman, em dirien: «Impossible, no puc, no sé». I la principal diferència entre ells i el meu amic no és talent artístic, és que ell té 4 anys. El trist és que dintre de poc algú li dirà que no té futur o que no és prou bo o alguna cosa per l'estil. No seria increïble que cada vegada que algú et digui que no ets prou alguna cosa, en lloc d'escoltar-lo a ell, escoltis la teva pròpia veu? Al principi pintava murals, sobretot, a la paret. I em quedaven molt, molt bé. Però no sé què passava, que al cap d'uns dies tornava i la paret estava blanca un altre cop. És, no sé, una falta de respecte. Així que ara pinto en paper, perquè sé que així el meu art sobrevindrà.